Per aquí passava el tren. La setmana que ve no l'altra. Gorg de la Mala Tosca. Ah, vale. Estem al mes d'octubre i estem al Ripollès, a Sant Joan de les Abadesses. I avui anem al Gorg de la Mala Tosca. Hem aparcat aquí a l'estació. Per aquí passava el tren. Estem a l'estació, l'antiga estació de Sant Joan. Sant Juan de les Abadesses. Deixem enrere l'estació del tren i passem pel costat del que deurien ser les cotxeres dels trens. Que rieu? És que riuen, no sé, els hi fa gràcia. Podríem dir-ho. 16 d'octubre. És el 16 d'octubre. La setmana que ve no l'altra. Gorg de la Mala Tosca. Ah, vale. Hem creuat la carretera, que s'ha d'anar en compte perquè els cotxes no... sembla que no tenen intenció d'aturar-se en el pas i cal vigilar. Bé, ara estem ja en la ruta del ferro. Tornem a travessar la carretera. S'ha d'anar amb cuidado si anem amb nanos. I aquí ja ens trobem a la cruïlla del Gorg. I es tomba la carretera cap a la dreta. I ara anem cap al Gorg de la Mala Tosca. En principi ens trobarem aigua. Hem estat consultant i fa unes 3 setmanes hi havia aigua. No molta, però n'hi havia. El camí és agraït. No és complicat, una mica pedregós, però és fàcil de fer. Què tal, Núria? Què tal el camí? Bé? L'aigua està freda. Déu-n'hi-do. I tinc els peus gelats i les cames gelades. Em sembla que surto. M'he posat la jaqueta perquè feia fresqueta i després de remullar-me estava la cosa una miqueta fresca. Hola. I estem donant una volta per aquí per l'entorn.
I estem de tornada del Gorg cap a Sant Joan, cap a l'estació, i el que farem ara és dinarem allà a l'estació, que hi ha unes taules, hi ha unes quantes taules en les que podem seure i fer el dinar.